Terrassa tanca juny amb 17.247 aturats i un descens del 3,9 respecte al maig. La taxa d'atur a la ciutat ara és d'un 17,7, que suposa una reducció de més de 2 punts respecte l'any passat. A la comarca hi ha actualment 60.242 persones sense feina, amb una taxa de desocupats del 15%. Hola, què tal? Molt bona tarda. Parlarem detalladament d'aquestes dades de l'atur, però també parlarem del nou parc comercial que tindrà la ciutat. Les obres del Terrassa Plaça, al barri de Montserrat, comencen aquest mes de juliol. Els responsables preveuen generar uns 1.000 llocs de treball. El grup britànic Citigroup ha iniciat converses amb l'Ajuntament per tenir en compte els col·lectius més vulnerables a l'hora de contractar personal. I en esports coneixerem els 14 esportistes d'hoquei herba que representaran Terrassa als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. 9 egarencs integraran la selecció espanyola masculina, d'on Jordi Carrera hi figura com a suplent. A l'equip femení hi haurà 5 terrassenques. Júlia Pons anirà de suplent i Maria Tos ha quedat descartada. I veurem com s'ha desenvolupat el cap de setmana de Festa Major, una festa que va començar divendres amb els tradicionals actes al Raval de Montserrat i la descoberta del capgròs de l'any, i que finalitzarà demà amb el Castell de Focs i les havaneres i el rom cremat. Veurem com s'han desenvolupat els actes i concerts més destacats. L'atur continua baixant a Terrassa. Ho fa per cinquè mes consecutiu, situant-se en un 17,7%, el que suposa una reducció d'uns 2 punts respecte l'any passat. A la comarca l'atur també ha baixat, al igual que la resta de Catalunya i de l'estat espanyol. Per cinquè mes consecutiu, la taxa d'atur a Terrassa continua disminuint. Els registres del juny indiquen que des del mes anterior a la nostra ciutat hi ha 694 aturats menys, fet que significa que el total de població aturada se situa ara en 17.247 terrassencs. En concret, el descens percentual ha fregat els 4 punts. La taxa de desocupats sobre la població activa a la nostra ciutat és actualment d'un 17,25%, el que suposa una reducció d'uns 2 punts respecte a l'any passat. A nivell comarcal, la taxa també ha seguit la seva dinàmica a la baixa dels últims mesos i se situa en el 15,31%. Al Vallès Occidental s'ha registrat una caiguda de 2.099 aturats, és a dir, d'un 3,4% respecte al mes de maig. A l'acabar juny, el nombre de persones sense ocupació a la comarca era de 60.242. La dinàmica de la resta de poblacions de la comarca és també positiva pel que fa a l'ocupació. Tots els municipis han vist reduït el seu atur, a excepció només de Matadepera. En aquest cas, el nombre de desocupats a finals de juny era de 229 persones, 11 més que al maig. La taxa d'atur a Matadepera és només del 6,26%, la més baixa de la comarca. El comportament de Terrassa i la comarca ha estat idèntic al que ha tingut l'atur tant a Catalunya com a Espanya. Aquest mes de juliol començaran les obres pel nou parc comercial Terrassa Plaça. A més d'un Mercadona i un Bricomar, hi haurà una 14a de locals comercials. Està previst crear un 1.000 de llocs de treball. Aquest mes de juliol començaran les obres del nou parc comercial Terrassa Plaça al barri de Montserrat. Es preveu que els treballs estiguin enllestits el desembre del 2017. L'empresa promotora britànica Citigroup ha confirmat la presència d'un Mercadona i de la gran superfície de bricolatge i material de construcció Bricomart. Els promotors volen que ambdues marques serveixin per atraure establiments de petit format, i és que el complex comptarà amb un centre obert amb un màxim de 14 locals comercials per prioritzar que el projecte es pugui integrar millor en el seu entorn, afirmen els seus impulsors. Es preveuen crear 1.074 llocs de treball, segons afirmen els responsables a l'estat espanyol del grup britànic, a més que el sumari als més de 450 treballadors que portaran a terme les obres de construcció de Terrassa Plaça. Tot i que els llocs de treball directes dependran de les polítiques de contractació de cada operador, des de Citigroup asseguren que estan treballant amb l'Ajuntament per impulsar la contractació de persones en situació d'atur, amb especial atenció als col·lectius més vulnerables, com ara els joves, els aturats de llarga durada o els majors de 50 anys. El nou espai ocuparà més de 30.000 metres quadrats en un terreny de més de 55.000 metres quadrats, situat entre l'Avinguda del Vallès, l'Avinguda de les Nacions i els carrers de Cantàbria i de Navarra. Per facilitar la mobilitat a la zona, el parc comptarà amb més d'un 1.000 de places d'aparcament i, a més, es reforçarà l'accés amb una nova línia d'autobús,
amb busos llançadora i amb un aparcament per a 50 bicicletes. Terrassa encara ja la recta final de la seva festa major. Aquesta tarda el circ complirà la plaça Vella i demà es posarà el punt i final amb els castells de foc i el tradicional rom cremat i les habaneres. Ha estat un cap de setmana intens que va començar divendres a la tarda amb la baixada del drac des de la seva cova de Sant Llorenç fins al Raval de Montserrat. El seu ball va precedir la lectura del pregó, que enguany ha anat a càrrec de representants d'entitats que donen suport a malalts i familiars que pateixen malalties minoritàries. La lectura del pregó i l'obertura oficial de la festa per part de l'alcalde, Jordi Ballar, han donat pas al ball de gegants i el dels bastoners i els nans de Terrassa, tots plegats acompanyats per la música dels ministrils del Raval. El moment més esperat de la jornada ha arribat amb el descobriment del cap gros de l'any, elaborat i donat a la ciutat per l'artista Jordi Grau. Mireia Gavaldà ha estat l'escollida com a capgròs de l'any 2016. El jurat la defineix com una gran dinamitzadora i en destaca l'energia que aporta a tota mena de mogudes ciutadanes. Gavaldà, de 34 anys, ha passat pels Minyons, ha estat cap de colla dels Diables de Terrassa i des del 2014 és la presidenta de la Mascarada, l'entitat organitzadora del Carnestoltes. Els actes d'inici de festa major s'han tancat ballant l'estapera. La tradició no pot faltar durant la festa gran de la ciutat. La sortida d'ofici i el ball de plaça a la plaça Vella amb tots els regidors de l'Ajuntament és un dels actes tradicionals més destacats. La tradició es va recuperar el 1959. Al final del ball de gegants han actuat els gegants i gegantons de l'Agrupació de Colles Castelleres de Catalunya. La plaça Vella ha estat la seu que ha acollit l'acte més solemne i central de la festa major, el ball de plaça de l'Esbartagrenc, que també ballen els regidors i regidores de l'Ajuntament. La jornada ha començat amb el seguici d'autoritats, que s'ha iniciat puntualment a 8:45 del matí. Els representants polítics han sortit de l'Ajuntament cap a la catedral encapçalats pel penó de la ciutat, que aquest any l'ha portat l'Associació Cultural del Maestrat, que celebra el centenari. Posteriorment, i dins la catedral, hi ha hagut l'ofici solemne, amb un marcat missatge social cap als assistents. Una desena de regidors ha decidit no participar-hi. Un cop finalitzat i després de la gran tronada, ha començat el ball de plaça amb l'Esbartagrenc i amb tots els regidors del consistori, una tradició recuperada el 1959. En acabar el ball de plaça, ha estat el moment dels nans amb el seu ball i el de la Tereseta, on han tornat a intervenir les autoritats locals i el públic ha aprofitat per fer la tradicional xiulada. Els tres balls dels bastoners de Terrassa, el ball del Drac, el ball dels gegants vells i nous, han acabat un acte que ha tingut un colofó final. Com a ciutat gegantera, Terrassa acull els gegants de l'Agrupació de Colles Geganteres. Per tant, en pau, l'alegria, el treball i la cultura també han participat excepcionalment de la Festa Major de Terrassa 2016. La música, com cada any, ha anat a càrrec dels ministrils del Raval. La Diada Castellera de la Festa Major ha omplert diumenge el Raval de Montserrat amb castells de gamma extra. Els castellers, els Minyons i la colla jove Xiquets de Valls han protagonitzat una Diada Castellera amb un gran nivell. El públic assistent també ha animat molt els castellers després d'un 4 de 8 i un 3 de 8. La Diada Castellera de la Festa Major de Terrassa ha tingut el nivell que tothom esperava. Els encarregats d'omplir el Raval de Montserrat de Castells de Nou han estat els Minyons, els castellers i la colla jove Xiquets de Valls. Per iniciar, les tres colles han arribat davant l'Ajuntament amb els pilars caminats. El tret de sortida de la jornada castellera l'ha donat els Blau Turquesa amb un 4 de 8 que feia 2 anys que no aconseguien. No podia començar millor el dia per ells. Els Minyons de Terrassa els han seguit amb un 2 de 9 amb folre i manilles que només han pogut carregar i la colla jove Xiquets ha completat amb èxit un 3 de 9 amb folre. A la segona ronda, les dues colles de Terrassa han completat els seus castells. Els castellers un 9 de 7 i els Minyons un 4 de 9 amb folre. Els de Valls han carregat el segon intent d'un 2 de 9 amb folre i manilles. A la ronda final, els castellers han donat l'alegria amb el 3 de 8 que ha despertat l'eufòria entre la colla. Per la seva banda, els Malves han tancat amb un 3 de 9 amb folre i un pilar de 7 amb folre que només han pogut carregar. Finalment, els Vermells han tancat la seva actuació amb un 4 de 9 amb folre i un pilar de 5.
Pel que fa als concerts, la varietat musical ha tornat a atraure un nombrós públic. Gairebé un centenar d'actuacions de diferents estils musicals han posat música a quatre intensos dies de festa a diversos escenaris, com el Parc dels Catalans, la Plaça Nova, el Vapor Ventalló o la Plaça Vella. Edurne i José Luis Perales han estat dos dels noms més mediàtics i esperats. La banda sonora de la Festa Major de Terrassa 2016 ha tingut molts noms propis, des dels coneguts José Luis Perales i Edurne, fins a productes televisius com la Nova Trinca, així com una nombrosa representació de grups terrassencs. En total, gairebé un centenar d'actuacions de diferents estils musicals durant quatre intensos dies de festa. Un dels concerts més destacats, sobretot pels més nostàlgics, ha estat el del cantant José Luis Perales a la Plaça Nova. El compositor castellà ha presentat aquest dissabte el seu últim treball, Calma. Cruzaré la frontera que marca el río hasta encontrarte si lo deseas. I també dissabte, la cantant Edurne ha presentat al Parc dels Catalans el seu darrer àlbum d'estudi, Adrenalina, una actuació que ha plegat un nombrós públic d'arreu de la ciutat. Al mateix espai, però diumenge, ha arribat, amb un to més festiu, la música de la Nova Trinca. Els seus tres joves cantants han fet reviure les cançons més fresques i divertides de la vella formació. I la prenja està curant. El segell terrassenc l'han posat, en primer lloc, els integrants de Sense Sal, amb el seu nou disc, Crida amb mi, divendres, al Parc dels Catalans. Una altra de les formacions locals més conegudes que ha posat música a la festa ha estat Doctor Prats, en aquest cas, diumenge, amb el seu nou disc, Aham Sigà, a la Plaça Nova. I en un to més intimista, Gemma Humet ha portat aquest diumenge a la Plaça Vella els temes del seu disc Si canto enrere. Jo no sé qui és que el fa venir a anar. L'Espai Vapor ha estat l'escenari que ha plegat els concerts de caire més alternatiu i independent. En aquest punt, cal destacar les actuacions de DeLorean. La banda de Sarauts ha acabat de publicar Músic. I el terrassenc Ferran Baucells també hi ha actuat amb Jordi Ferreres, guitarrista i bateria, són Ran Ran Ran, i han portat el seu darrer treball, que porta el mateix nom. La programació musical l'han completat els concerts del Jove a Vallparadís durant les matinades del cap de setmana. Coincidint amb la Festa Major, el portaveu del grup parlamentari de Ciutadans, Carlos Carrizosa, ha visitat Terrassa. El diputat ha parlat del futur govern d'Espanya. El portaveu del grup parlamentari de Ciutadans, Carlos Carrizosa, ha visitat Terrassa durant la Festa Major. El diputat ha aprofitat la visita per intercanviar opinions amb els seus companys de partit a la ciutat i per valorar positivament els resultats de les eleccions generals, tot i la pèrdua de vots i de diputats. Carrizosa ho explica com un decreixement mínim i serveix per assegurar un espai de centre reformista a Espanya. Sobre el govern, ha deixat clar que el seu partit parlarà de propostes abans de debatre qui ocupa les cadires. Els tres partits constitucionalistes ens reunim, fem una mesa de tres i poder veure quines reformes podem endegar tots els partits polítics constitucionalistes, perquè nosaltres ens hem presentat a les eleccions amb un programa reformista. Els nostres, els 3.200.000 electors que vam tenir, votants que vam tenir a Ciutadans, ens demanaran que nosaltres fem coses pel canvi i per la reforma, i per tant estem en això ara. Respecte a Catalunya, ha avançat que estan a l'espera de veure què passa amb la moció de confiança que s'ha de sotmetre al president de la Generalitat el proper setembre. En cap cas, tanquen la porta a unes noves eleccions al Parlament. Ja es coneixen els 14 esportistes d'hoquei herba que representaran Terrassa als Jocs Olímpics de Rio. 9 egarencs integraran la selecció espanyola masculina. A l'equip femení hi haurà 5 terrassenques.
Un total de 14 terrassencs i terrassenques disputaran els Jocs Olímpics de Rio de Janeiro en la modalitat d'hoquei herba després que els dos seleccionadors hagin donat a conèixer la llista per la cita olímpica. A la selecció masculina hi figuren un total de 9 agarencs, sent una edició més la columna vertebral de l'equip espanyol, que estarà format per 16 jugadors. Quico Cortés, Pepe Romeo i Vicenç Ruiz en representaran el Club Egara, Marsellès i Roc Oliva l'Atlètic, David Alegre i Xavi Llonar al Polo, mentre que els altres amb dos provenen de la Lliga Belga, Sergi Enrique del Royal Daring i Pau Quemada, el nou jugador de l'Egara del Líban. El defensa de l'Atlètic, Jordi Carrera, és un dels dos suplents que viatjarà a la ciutat brasilera, tot i que només jugaria en cas d'alguna lesió. En categoria femenina, finalment són 5 les jugadores locals les que ha cridat Adrian Locke. Carola Salvatella, de l'Egara, és l'única representant d'un club de la ciutat, mentre que Carlota Pechamé, del Júnior, és l'altra jugadora d'un club català. Les altres 3 juguen a les lligues holandesa i belga, són Georgina Oliva, Glòria Comerma i Berta Bonastre. Finalment, Júlia Pons, del Club Deportiu Terrassa, ha quedat fora de la llista de les 16 escollides, tot i que viatjarà amb l'expedició com a suplent. Ha quedat descartada la jugadora de l'Egara, Maria Tost. No deixem l'hoquei herba. Balanç positiu a l'edició més internacional del Torneig Europeu d'Escoles d'Hoquei. Més de 750 jugadors i més de 200 voluntaris han fet d'aquesta 16a edició un èxit esportiu i organitzatiu. Club Deportiu Terrassa, Atlètic, Club Egara i Sant Andreu han estat els vencedors en les diferents categories. L'edició més internacional del Torneig Europeu d'Escoles d'Hoquei, organitzat pel Club Deportiu Terrassa entre divendres i diumenge, ha estat tot un èxit a nivell esportiu i organitzatiu. Més de 750 jugadors i jugadores d'entre 6 i 15 anys han participat en aquesta 16a edició, procedents de diferents clubs de Catalunya i també de 5 països europeus: Anglaterra, França, Alemanya, Itàlia i Holanda. El feedback que m'arriben de la gent que hi participa, tant els equips d'aquí de Catalunya com els equips estrangers, és un feedback molt positiu. Vull dir, la gent disfruta, la gent està contenta, la gent se sent cuidada, els pares acompanyants se senten que cuidem els seus fills, que els seus fills disfruten. I aquesta cosa tan positiva, doncs, a nosaltres ens compensa per tot l'esforç d'aquests últims 6 mesos, que ha estat important, us ho asseguro. En la vessant purament competitiva, el Club Deportiu Terrassa s'ha fet amb 4 títols: benjamí, cadet masculí, infantil i cadet femení. L'Atlètic ha sumat 3 triomfs, 2 en categoria leví, tant masculí com femení, així com en infantil masculí, mentre que el Club Egara s'ha imposat en benjamí femení. L'altra victòria ha estat per al Sant Andreu en prebenjamí mixt. Més de 200 voluntaris han fet possible aquest torneig, que per primera vegada ha habilitat una zona d'acampada, amb la participació de més de 120 jugadors i jugadores, la majoria procedents dels clubs estrangers convidats al torneig. Parlem ara de tenis. El Club de Tenis València i el Holaceta han guanyat amb autoritat la 5a edició de la Yellow Cup, celebrada a les instal·lacions de l'Atlètic. L'equip valencià es va imposar en categoria masculina després de derrotar a la final el Reial Club Tenis Barcelona. A l'apartat femení, títol per al Holaceta Bas, que va superar el Global de les Illes Balears. Club Tenis València en categoria masculina i Holaceta en femenina van ser els vencedors de la 5a edició de la Yellow Cup de tenis, organitzat fins dissabte per l'Atlètic. Al torneig, que per tercer any consecutiu era campionat d'Espanya cadet per equips, van participar un total de 62 equips i més de 400 jugadors de les diferents federacions territorials. Des de l'organització, el balanç és molt positiu. Aquest any ha sigut un èxit molt gran perquè hem tingut una participació rècord de 62 equips, més de quasi 400 jugadors, i la veritat és que ha sigut una setmana superintensa, tant de tenis com d'ambient de club, de nanos, d'equips. La veritat és que molt contents tots. El València, un dels favorits, es va plantar a la final després de superar l'Sporting, Barcino, Tennis Pen i Casablanca. En la lluita pel títol es va trobar el Reial Club Tenis Barcelona, que en el seu camí a la final va derrotar Chamartín, Tenis Academy de Múrcia i Torrevieja.
A la final, al millor de 5 punts, el conjunt valencià es va mostrar molt superior i es va imposar per 4-0. La tercera posició va correspondre al Torrevieja, mentre que la victòria en el quadre de consolació va ser per l'equip de Corunya. En categoria femenina, títol incontestable pel Holaceta Basc, que només va necessitar 2 partits per derrotar en la final el Global de les Illes Balears. De fet, el Holaceta no va cedir cap punt en el seu recorregut fins a la final, superant Torrevieja, Covadonga, Barcelona i Saragossa, aquest últim completant el podi. L'única victòria per un equip català va ser pel Tarragona, que va guanyar el quadre de consolació en vèncer l'Oro Romana a la final. Doncs amb aquesta notícia esportiva ens acomiadem. Recordeu que teniu més informació al terrassadigital.cat i també a través de les xarxes socials de Canal Terrassa, al Facebook, al Twitter i al YouTube. Gràcies per la vostra atenció i després, a partir de les 8 del vespre, tindreu més notícies relacionades amb la ciutat i la comarca. Que vagi molt bé. Fins demà.